El patrullatge que Mossos d'Esquadra i Guàrdia Urbana realitzen al metro de Barcelona des del 22 de juliol, l'anomenat dispositiu xarxa, ha aconseguit reduir en un 25% els fets delictius registrats a la xarxa de transport suburbana sense incrementar-se el nombre de fets delictius a d'altres punts de la ciutat. Per aquest motiu, el dispositiu continuarà en funcionament i es mantindrà la presència d'agents dels dos cossos a l'interior del metro. Hem començat a posar les bases per acabar, per exemple, amb la impunitat que hi havia a la xarxa de transport públic de la ciutat. I que els nivells d'eficàcia i de resultats que constatem ens permeten, d'una manera satisfactòria, no només fer un bon balanç, sinó al mateix temps comprometre'ns de cara al futur a mantenir aquest nivell de presència, de pressió i, per tant, de feina que ha de comportar atorgar una major percepció de seguretat ciutadana, en aquest cas a les nostres xarxes de transport públic metro. Jo estic convençut que genera una prevenció i és dissuasori. Nosaltres no continuem sempre amb les mateixes xifres d'atrapar gent perquè el que ha de disminuir és la conflictivitat i jo crec que això el que disminueix d'una manera importantíssima és els comportaments delictius per la sola presència de Guàrdia Urbana, Mossos d'Esquadra, insisteixo, uniformats. I nosaltres no ens n'aniríem del metro. Aquest dispositiu ha permès realitzar fins al moment 270 detencions al metro. El 17% de les persones detingudes eren reincidents.